Bé, benvinguts a la tutoria del tema 1 d'anàlisi de polítiques públiques. De fet, finalment aconseguim tenir el material necessari per poder fer aquesta assignatura. Ens han penjat 4 temes i temes un de cada una de les parts. I per tant podem començar amb el tema 1. Si la setmana que ve no tinguéssim el tema 2, passaríem, em sembla que és el tema 5, que és el següent que ens han penjat. Però el tema 1 és un tema que es diu Introducció, estudis de polítiques públiques i anàlisi de polítiques, tipus, objectius, mètodes i fases. Bé, de fet, el que fa aquest tema, aquest primer tema, és explicar què és la política pública i acaba explicant sobretot el tema de les fases, perquè tota la resta del llibre sortirà després, utilitzarà el tema de les fases per explicar la política pública. Bé, en primer lloc comença amb una definició així molt ràpida de què és la política pública, no? I diu la primera que hi ha una introducció a la quotidianitat de les polítiques públiques, és a dir, estem rodejats per polítiques públiques per tot arreu, ens agradi o no ens agradi, no? I fa una definició molt ràpida de política pública. Diu la política pública seria l'actuació governamental en diferents nivells de govern reflexades en coses com serveis públics, programes, legislació, obligacions, prohibicions, prestacions, etc. Lo important, actuació governamental. Estem parlant de polítiques públiques, són els resultats de les actuacions del govern, entenent per govern des del govern diguem-ne central fins als governs locals, és a dir, tots els nivells de govern. Bé, aquí després entra en una diferenciació entre el que és la política, que nosaltres per política entenem 3 coses diferents, en canvi els anglesos entenen coses que no són exactament les mateixes, i a nosaltres ens sembla que és interessant. Per una banda, la política té una dimensió formal, és a dir, el que en anglès li diuen la polity, és a dir, que és el marc normatiu, el marc organitzatiu, les regles del joc de l'acció política. És a dir, la política com a allò que diem l'esfera de lo polític, on hi hauria normes, organitzacions i totes aquestes històries. Hi ha una segona qüestió de política, quan es parla de política parlem dels processos d'interacció. Això és política, són interessos polítics els que porten determinats partits a dir una cosa o una altra. Per tant, és en aquest sentit, processos d'interacció mitjançant els quals es produeix la formació de la voluntat política i l'adopció de decisions col·lectives. Per tant, tenim una política com les estructures, una política com el toma i dac, el tira i afluixa en el joc de la gestió del dia a dia polític, i finalment hi ha una dimensió final que seria les polítiques públiques, el contingut de les decisions que s'han adoptat. En aquest sentit és on entendrem la política pública no com les grans institucions, no com el tira i afluixa parlamentari o extraparlamentari al voltant de l'elaboració de les grans decisions, sinó com el resultat, com el contingut de les decisions que s'han preses per part del govern. Per tant, és en aquest sentit que parlarem de política pública, d'acció pública, en el sentit que hi ha lleis, reglaments, ordres, pressupostos, programes, convenis, etc. S'ha de dir que hi ha una part de la ciència política que s'ha ocupat no d'aquestes qüestions, sinó d'una part més normativa, més filosòfica de com hauria de ser la democràcia, com hauria de ser la política, etc., amb temes de transparència, de demandes, de receptivitat, etc., de justícia. Tot això, doncs, nosaltres aquí no ho veurem. La ciència política tradicional va estar governada va estar els primers anys influïda per un interès per les institucions i el comportament polític. És a dir, allò que vam veure l'altre dia, tot i explicat d'una altra manera, un interès per les normes, per el que el dret deia que era la política, i per el comportament dels polítics en els primers moments. I, de fet, es dediquen a estudiar coses com grups de pressió, el comportament electoral, l'opinió pública, etc. Però, a partir dels anys 60 o 70 es posa de moda una cosa que no havia estat important fins a aquell moment, que era com es prenien les decisions i aquestes decisions què eren, no? I comencen a preocupar-se pels resultats, les polítiques.
És a dir, s'havien preocupat per com es gestionava la política, com funcionava la política, però a partir d'un moment determinat el que fan és veure com es gestionarà la política. Bé, quins resultats són els que dona la política, no? Quines institucions hi intervenen, per què serveix aquella política, quins actors hi ha al darrere, si és efectiu, si és eficient, si és eficaç, etc. Vale? Per tant, això parteix a partir dels anys 60 o 70, que és quan apareix la política pública, tal com nosaltres l'entenem. Bé, llavors, com definiríem la política pública? Bé, si agafeu els apunts que ens han passat, veureu que hi ha dues o tres definicions de polítiques públiques. Una diu que la política pública, el Jenkins, és el conjunt de decisions interrelacionades que adopta un actor o un grup d'actors polítics que tenen a veure amb unes finalitats i tal. Per tant, primera cosa que hem de tenir en compte, això ja us ho mirareu, està escrit, però quan parlem de política pública, tingueu en compte que estem parlant d'un procés, és a dir, és una cosa que comença, es desenvolupa i finalment acaba, no? Que parla de diverses decisions interrelacionades. Per tant, tingueu en compte que la política pública té a veure amb decisions. Per tant, és un procés de com es prenen les decisions, com es gestionen les decisions. I tenint en compte, i aquí ho hem de veure, en aquesta definició de què és la política pública, que la inacció, o sigui, la decisió pot ser de no fer res. És també aquesta decisió, aquesta inacció, aquesta decisió de no fer res, també és un objecte dels estudis de la política pública, perquè és molt important saber per què en determinades situacions ningú ha optat per fer res. Per tant, un Thomas Day deia que la política pública era tot allò que un govern decideix fer o allò que decideix no fer, no? Bé, teniu una altra definició de l'any 2011, de l'Anderson i tal, vale? I teniu una petita anotació en relació al tema, el manual que feien servir l'any passat, que és el dels sobirats, que tota la política pública acaba suposant que es prenguin una sèrie d'activitats legislatives i administratives. És a dir, que hi ha d'haver-hi producció administrativa, legislativa, per part del poder, de l'administració, perquè puguem parlar de política pública. Si no hi ha un reglament, no hi ha un programa, no hi ha un projecte, no hi ha alguna cosa, no hi hauria política pública segons aquesta gent. En aquest sentit, seria contrari a aquesta gent que pensen que el no fer res ja seria política pública. No? Bueno, és una activitat que tendeix a solucionar problemes. És a dir, hem d'imaginar la política pública com el resultat d'unes accions dels elements governamentals per solucionar problemes. I per tant, la primera cosa que haurem de plantejar és què s'entén per problema i com un problema passa a tenir característica de problema públic. I Subirats i uns altres pensen que la política pública pot ser una manera d'exercir el poder, és a dir, la política pública permet que algú pugui decidir què entra i què no entra. Per tant, és un exercici de poder. Jo puc definir aquest tema com un problema públic, cal prendre-hi mesures, o puc evitar que es prenguin mesures en aquest tema. Bé, llavors, hi ha dues definicions que són molt importants per després, abans de passar a tot el que és la part més del procés, que són la distinció entre productes de política pública i de resultats de la política pública. Els productes de política pública, que en anglès se li diuen els outputs, són les actuacions que adopta el govern, l'administració pública, per complir les decisions i els objectius d'una política pública. I aquí tenim, per exemple, els impostos que han recaudat, els quilòmetres de carretera que s'han construït, les prestacions socials, és a dir, són actuacions que es poden mesurar. I després hi ha els resultats de política pública, que és el que en anglès li diuen policy outcomes, no outputs, sinó outcomes, que es refereix a l'impacte. És a dir, mireu, deixeu-me que busqui un exemple. Per exemple,
Les prestacions socials que s'han pagat és un exemple del que hem dit que era un output, un producte de política pública. Hem passat de pagar 1.000 prestacions socials a persones que estaven sense feina a pagar-ne 2.000. Però això quin impacte ha tingut? És a dir, quin resultat ha produït? Quin impacte? És a dir, això vol dir que ara hem augmentat la inserció laboral, és a dir, hem reduït l'atur, hem activat no sé què, i per tant, aquests resultats de la política pública, que són l'impacte, les conseqüències d'aquesta política, doncs són coses molt més difícils de mesurar. És a dir, tingueu en compte una cosa, és molt fàcil, les actuacions, una cosa són actuacions i l'altra cosa és l'impacte de les actuacions. Actuacions que les mesurem, sí, doncs hem posat tantes multes, però amb això hem disminuït els morts a la carretera, que seria l'altre, que seria aquest impacte, són els resultats. Aquesta és la diferència important que hem de tenir en compte. Més coses. Després diu, per què s'han d'estudiar les polítiques públiques? Bé, hi ha diferents raons, ja us ho mirareu. Una és per un interès científic, com nosaltres, que ens interessa estudiar la política pública per entendre com funciona l'administració. Altres és per resoldre problemes, és a dir, analitzant les polítiques públiques que s'han produït en diferents llocs del món, podem tenir una resposta a per on ha d'anar la política pública en el nostre país. Hi ha altres coses per millorar la política en general, els debats polítics. És a dir, per què el determinat partit apostarà per una política d'inserció laboral de dones, immigrants i no sé què, en comptes d'optar per una altra? Doncs perquè aquesta política pública que s'ha posat en marxa en altres països doncs ha donat els resultats de no sé què i no sé quantos, i és un dona d'arguments. Des de les coses més aplicades a coses més teòriques o més, l'aplicabilitat pràctica de les polítiques, l'anàlisi de l'aplicabilitat de les polítiques dona arguments a la teoria. Aquestes són una mica totes aquestes idees. De fet, això vol dir que hi haurà interès per la política des d'enfocaments científics o acadèmics, passant per altres coses. Des del punt de vista més acadèmic, hi ha interès per veure quina relació hi ha entre els resultats i el que fa. És a dir, hi ha molt interès en veure si els outputs aquests i els outcomes, quina relació tenen entre ells, o sigui, el que hem fet, hem aconseguit augmentar, jo què sé, el número de beques del menjador, però això ha fet que les dones, que era el que volíem, que les dones poguessin anar a treballar si no tenien els nens a casa. Les dones, la inserció laboral de les dones ha augmentat o no? Doncs aquesta és una de les coses que s'ha de tenir en compte. I una altra és per veure com funciona la democràcia. És a dir, sistemes de polítiques públiques més igualitaris, més no sé què, serien més democràtics o no serien més democràtics, etc. Per tant, això és des d'una perspectiva més teòrica. Després també hi ha una perspectiva més aplicada, no? És a dir, veure com funcionen per millorar la gestió pública. I aquí hi hauria una distinció entre les anàlisis que es fan prospectives, o sigui, abans que s'executi la política, i les anàlisis retrospectives, que és per veure com s'ha dut a terme una determinada política pública. Tot això tenint en compte que es pot fer des d'un punt de vista d'aquesta avaluació posterior, des d'un punt de vista acadèmic, des d'un punt de vista més pràctic, no tan acadèmic. Llavors, quin és el punt de vista dels professors de l'assignatura? És un enfocament científic de la política pública a través de les fases. Aquí és on entrem. Ja més o menys sabem el que són les polítiques públiques. El que fan és veure-ho a través de les fases. Per tant, és un enfocament científic i acadèmic. No és tan pràctic, en principi. Estudiarem científicament les polítiques públiques, amb l'objectiu de que els estudiants, vosaltres, sigueu capaços de comprendre de manera bàsica com s'elaboren les polítiques i com s'elabora el contingut, perquè com es fan les polítiques en general i com les polítiques tenen un resultat o un altre en funció de com s'han estat elaborades. Llavors,
Com s'elaboren les polítiques? Les polítiques s'elaboren en un procés, és un procés que hi té una sèrie de fases. És un procés polític, en aquesta assignatura no parlarem dels tècnics en polítiques públiques, parlarem del procés de decisió política, de com s'elaboren, no? Que s'elabora en un procés que es dona dins d'un marc institucional on hi ha una sèrie de problemes, on hi ha una sèrie d'actors, on hi ha una sèrie d'elements, no? Que estan posats. I, sobretot, tinguem en compte que el que no pretén aquesta assignatura és dir-nos quina és la millor política, la més adequada o la que s'hagi d'elaborar, sinó com es fan i en quin... no com haurien de ser la política, sinó com és o com se fa. Llavors, per fer això, el que fan és entendre-ho com si fos un cicle, i de fet ho és. És una cosa, de fet és un cicle, després ho veurem, sembla que sigui diagonal, però de fet és un cercle. És a dir, no és una cosa lineal, sinó que comencem, la dissenyem, no sé què, l'executem, l'avaluem i segurament la millorem per una propera edició. És un procés on hi ha deliberacions que van des dels inputs, des dels problemes, fins als outputs, fins a les polítiques públiques. Anem des del problema fins a les solucions de política pública que se'ls dona. En tot cas, hi ha 5 fases. Són 5 fases. La primera fase sempre és la definició del problema i l'establiment de l'agenda. És a dir, el primer que veurem és com una cosa es diu, això és un problema i és un problema públic, per tant hi ha d'intervenir l'administració pública, i com, una vegada està definit, entra o no entra i amb quina prioritat entra dins de l'agenda política. Aquesta és la primera fase. La segona fase és la formulació de les solucions de política pública. És a dir, ho estudiem, tenim el problema, veiem els agents, veiem els actors, veiem com està la situació, veiem amb quins recursos comptem i decidim que anirem cap aquí. El tercer lloc és prendre la decisió d'això. És a dir, aquesta segona fase era analítica, la tercera ja és de dissenyar plans, productes, normatives jurídiques per desenvolupar això. La quarta és implantar-ho, ja no està sobre el paper, sinó que està sobre el terreny, ho posem en marxa. I finalment, avaluem, que és una de les coses que moltes vegades s'acaba, s'oblida, però si hem fet un programa per millorar la inserció laboral de no sé qui, haurem d'avaluar si ha funcionat, si ha costat molt car, si ha costat, i per tant veure si s'ha de continuar fent o si no s'ha de continuar fent. Llavors, qüestions generals, així, anem per la primera part, en cada una de les etapes. La primera etapa, hem dit que era la identificació del problema i l'establiment de l'agenda. Hi ha alguna sèrie d'assumptes, de problemes, de qüestions que els ciutadans creuen que són preocupants i que pensen que allò ha de recaure sobre el govern. És a dir, a mi em pot preocupar que el meu nen suspengui no aprovi els exàmens a l'escola, però això no és un tema que hagi de prendre mesures l'Ajuntament o la Generalitat, no? Llavors, de tots aquests problemes que els ciutadans pensen que són problemàtics, que pensen que són d'aquestes coses que són problemàtiques, només una part arriba a entrar a la política pública. No tots. Els problemes passen a ser problemes de política pública. Per tant, ens haurem de preguntar com ho fan els responsables polítics per organitzar, per identificar quins són els problemes i portar-los endavant. I per tant, com s'estableix l'agenda governamental? Què fa? Són els periodistes els qui, amb les seves crítiques i els seus articles i tal, fan que determinat tema obligui els polítics a treballar. I finalment, això és del mateix punt, per tant no cal que miri. Després entrarem en el tema de la formulació de polítiques, no? És a dir, hi ha diferents alternatives, hi ha diferents dissenys, i per què es tria un o per què es tria l'altre, no? Per què es busca, per exemple, solucions que sabem que han funcionat en un altre lloc, etc. Qui participa en la formulació de polítiques? Com es plantegen les diferents alternatives? I aquí acaba amb unes referències interessants, que és que els polítics es mouen sempre amb aquella cosa a curt termini, un interès de 4 anys. No els demaneu als polítics que pensin en una política de serveis socials a 20 anys vista.
no els interessa. I això s'ha de tenir en compte, que això, moltes vegades prenen decisions que no són correctes perquè no tenen en compte aquesta perspectiva a llarg termini. Hi ha a la tercera fase, l'adoptar decisions, s'ha de tenir en compte que una decisió pot ser no fer res, llavors el que ens interessarà veure és com s'arriba a prendre aquella decisió, és a dir, com ha anat el joc, com pot ser que el Parlament hagi decidit optar per aquí i no anar per allà. És a dir, recordeu del ministre de Justícia, el Ruiz Gallardón? Doncs què va passar perquè ell abandonés, perquè el Partit Popular l'obligués a abandonar la reforma del tema de l'avortament. Doncs això només s'entén en funció de tota una sèrie de variables dins del Parlament i fora del Parlament. I llavors aquí haurem de veure els grans polítics, els grans gestors, els gestors d'alt nivell i els gestors a peu de carrer. I quina relació hi ha entre ells? Decideixen sense tenir o recullen la informació? Quina relació hi ha? Foten el que els dona la gana? Doncs això és un dels temes que quan toqui, al seu moment, l'haurem de veure. A la quarta fase, la de la implantació. Aquesta implantació és l'execució de la política pública. Ja sabem que és tot el que es fa per portar-lo a terme, i haurem de tenir en compte que a vegades a nivell polític es decideixen una sèrie de coses que no es desenvolupen molt i que es deixa als gestors més de peu de carrer que acabin de donar-los sentit. I en canvi, en altres casos, queda molt tancat. És a dir, una llei com la llei de dependència potser és molt tancada, està molt establert, en canvi altres coses on farem una política de no sé què, que no sé quantos, tenint en compte no sé què, i no s'acaba de dir res. I finalment tenim la cinquena fase, que és una molt important i que és una en la que us podeu guanyar la vida, que és la de l'avaluació de les polítiques públiques. L'avaluació són unes activitats d'anàlisi per valorar si una política abasta o no arriba a aconseguir els objectius que s'havia fet i si no hi arriba a veure què fem per millorar aquesta política pública. Per tant, hi ha tota una sèrie de coses destinades a mesurar i a determinar el que s'està aconseguint i quins són els problemes que s'han resolt, quins són els problemes que s'han identificat bé, quins són els que s'han resolt bé, etc. És que això és un resum del primer tema, tenint en compte que hi ha molt més material en aquest tema, però és el que seria la part més important d'aquest tema 1. Com sempre, moltes gràcies per la vostra atenció i si teniu algun dubte, doncs ho comentem per correu o ho comentem per qualsevol altre mecanisme a través dels fòrums, per exemple.